L'Ajuntament de Miramar ha aplicat nanopintura fotocatalítica anti-Covid en tots els parcs infantils i biosaludables del poble i la platja. L'aplicació d'aquesta nova tecnologia produeix fotocatàlisis, una reacció que converteix l'energia solar en energia química. D'aquesta manera es dona origen a reaccions d'oxidació i de reducció, promovent l'eliminació de la major part dels contaminants i també de virus i bacteris. Aquesta nanopintura s'ha aplicat al mobiliari d'ús freqüent de més de 2.200 metres quadrats entre els parcs infantils i biosaludables del poble i la platja de Miramar. Amb tot, Miramar és el primer poble de la comarca de la Safor en realitzar aquesta mesura contra la Covid-19. Més informació a través de les xarxes socials i la web oficial de l'Ajuntament de Miramar.